Doncs sí, Toni, segons dades de l'IDESCAT de 2020, el 30% de les famílies que tenen ingressos menors de 1.600 euros no poden permetre's tenir un ordinador a casa. És per això que el Casal dels Infants Besòs Mina ha decidit posar en marxa aquest projecte que és el PC Lab. I per parlar-ne tenim aquí amb nosaltres el Juanma, ell és el director d'aquesta seu del Casal dels Infants. Bona tarda. Bona tarda. Per què, com penseu revertir aquesta dada gràcies a aquest projecte? Bueno, amb aquest projecte el que volem aconseguir és, per una banda, motivar els infants, adolescents i joves del barri a que millorin les seves competències TIC i després, per una altra banda, poder identificar aquelles famílies que no tenen dispositius tecnològics per poder garantir una cessió de material i que així tinguin, per una banda, les competències i, per una altra banda, els dispositius necessaris per poder garantir la seva connectivitat. I també és molt important tot el treball que fem en xarxa, perquè aquest servei per si sol quedaria coix o no podria donar resposta a totes les necessitats del barri, llavors treballem coordinadament amb els altres agents del barri, com són els Salesians o el Punt Òmnia del Centre Cultural Gitano. Doncs Juanma, anem cap a dins, cap a aquesta classe, justament que la teníem aquí al darrere, Toni, i et volia també preguntar que fins a quines edats està pensat aquest taller? Sí, aquest taller està pensat per, sobretot, l'edat màxima són joves, tot i que sí que considerem que ja són famílies que són ateses per l'entitat, també podrien tenir entrada al servei i poder-se beneficiar d'una possible sessió de material. Doncs moltes gràcies. Ara ens anem, Toni, amb la Judit. Ella és l'educadora que està portant aquest taller de la mà d'una alumna de la UPC. Bona tarda, Judit. Hola, bona tarda. Et volíem preguntar què esteu fent aquí, que teniu tots els ordinadors oberts. Explica'ns una mica. Sí, mira, la idea és agafar un ordinador i obrir-lo per entendre totes les parts que té un ordinador i per a què serveix cada una d'elles, per així poder-nos apropar més i poder-nos familiaritzar, no?, amb tot això. I llavors, d'alguna manera, el que busquem és buscar autonomia i buscar independència amb aquests joves que cada vegada més, no?, com m'ha comentat el Juanma, necessitem totes aquestes competències i coneixements TIC. Perquè quan arriben aquí tots aquests alumnes, tenen algun coneixement sobre la informàtica, els ordinadors? Han tocat alguna vegada tots aquests cables que tenim aquí a sobre la taula? No és un requisit, però sí que es busca que tinguin alguns coneixements TIC previs perquè no es trobin, no, amb coneixements o amb coses que se'ls està demanant molt lluny, no, del punt on es troben. Per això s'acostuma a buscar col·lectiu d'adolescents i joves. I també tots aquests ordinadors que teniu aquí en aquesta sala, ells poden venir a qualsevol hora a fer-los servir? Clar, aquí s'està habilitant una aula oberta en què sí que podran venir aquí a utilitzar-los, però a més se'ls ofereix, després d'haver fet aquest taller i d'haver conegut totes les parts, de poder fer un préstec. O sigui, se'ls poden portar a casa seva, hi ha algun termini, o ells poden anar fent a casa, utilitzant-los, aprenent una mica més com funcionen? Es valora bastant les necessitats concretes del jove o l'adolescent i a partir d'aquí es valora, no?, el temps que aquesta persona tindrà el préstec. Però sí, acostuma a tenir un termini de préstec, sí. Doncs Judit, moltes gràcies, et deixem que continuïs amb la classe. I Toni, doncs aquí hem vist com el Casal dels Infants intenta revertir aquesta bretxa digital dels joves amb exclusió social gràcies a PC Lab, aquest nou projecte.